Molt bona tarda a totes i a tots. Laura, benvinguda a les Terres de Lleida. Abans de començar, i no em voldria oblidar, un record per tota aquella gent que és a casa i als hospitals. I en el nostre cas concret, per dir dos noms, però tants com en coneixem tots i totes de nosaltres, Enric Mir i Eloi Vergós, molta força i molts ànims. Bé, escolteu, tenim una candidata que li agrada molt la poesia, i a mi també m'agrada molt la poesia, i un fill meu es diu Màrius, en honor del poeta de la Nova Catalunya, que deia Joan Sales. Màrius Torres és el poeta de la Nova Catalunya, i deixeu-me dir 3 versets. Benvinguda a la ciutat dolça i secreta. Deia Màrius Torres que la boira és fidel com el meu esperit, però certament, després d'uns dies de rondar amunt i avall, doncs tenim menys boira que els anys 30 del segle passat. Per tant, si avui Màrius Torres visqués, faria servir potser altres motius meteorològics. Però sí que, Laura, vull recordar-te uns versos especials de la ciutat llunyana. Jo demano a la gent que ens mira per internet que posi Meritxell Gené al Google i posi la ciutat llunyana, perquè Meritxell Gené ha fet 3 versions d'aquest gran poema èpic de Màrius Torres. Una intimista i lenta, una altra ràpida i una altra vibrant amb un videoclip espectacular. I hi ha un moment en què, fixa't, pensava avui que hem compartit el dia a Mollerussa i hem estat passejant amunt i avall, a l'any 39, en plena desfeta, després de l'ocupació militar, amb el nazisme fent una Segona Guerra Mundial, quan tot semblava sepultat i la fi de Catalunya era sobre la taula, Màrius Torres escriu: «Ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol». I els braços, Laura, els teus són llargs. Com tots els vostres, són per guanyar la llibertat de Catalunya. Benvinguda a la ciutat de Màrius Torres. Fixeu-vos, som aquí a vora de la Seu Vella. Tota la gent que ens està seguint per internet de Barcelona, visiteu la Seu Vella, quedareu parats de veure un dels claustres gòtics més grans d'Europa, senyal de que el 1300, quan es va fundar, quan es va aixecar la Seu Vella, hi havia una ambició de país i una potència de país molt gran. També som aquí a la Universitat de Lleida, que també al segle XII va néixer. La primera universitat de la Corona d'Aragó, de les primeres d'Europa. Ara el Jordi ens parlava, hi ha hagut un abans i un després de la recuperació de la Universitat de Lleida. No, ja venim de molt lluny. L'Estudi General de Lleida, que vaig tenir l'honor com a conseller d'Universitats d'Empresa i Coneixement de presidir el curs inaugural aquest any de la UDL, doncs vaig pensar en aquesta força que han tingut les Terres de Lleida. El que passa que en la seva situació de frontera, doncs les guerres del segle XVII, XVIII van destruir un casc antic com el de Barcelona, gòtic fantàstic. Avui en queden molts pocs vestigis a la ciutat. Però bé, l'Antoni Jalón, que amb els seus llibres hi ha tots els que vulgueu més informació, els que ens mireu des de Barcelona, l'Antoni Jalón, que va fer un llibre cada 2 mesos, doncs l'últim, quan érem lleidatans, doncs és un excel·lent retrat. Però bé, anem a tocar de peus a terra. Catalans, lleidatans, Lleida és terra, sol i energia renovable. I, per tant, té un gran futur en el context de revolució digital que estem vivint. Fixeu-vos, les infraestructures que depenen del govern espanyol estan com fa 30 anys. La Nacional 240, que travessa les Garrigues. La Nacional 260, que va de Sort a Pont de Suert, les pitjors carreteres de l'Estat. I la Nacional 240, malauradament amb una alta sinistralitat, perquè té una intensitat de tràfic de les més altes de la península Ibèrica. El que depèn de Madrid està com fa 30 anys. L'estat espanyol ha abandonat els catalans, en general, i els lleidatans en particular. Com volen ara venir aquests senyors a parlar-nos de gestió i a demanar-nos el vot, si us heu separat fa dècades de nosaltres? Votem amb normalitat, recuperar ser un país normal, guanyar la llibertat, perquè volem no ser més ciutadans de tercera categoria. Però bé, no poden parar el wifi. I el govern de Junts ha portat
per obstinació del conseller de Polítiques Digitals, la fibra òptica a totes les capitals de comarca de Catalunya, menys el Pont de Suert. Senyor ministre de Foment, sisplau, fa mesos, gairebé 9 mesos, que té una carta del govern de Catalunya dient tenim un pressupost per cablejar fins a Pont de Suert, però les dues carreteres que hi arriben són de titularitat estatal. Signi la carta, que fem 6 quilòmetres al dia i arribarem en 15 dies a Pont de Suert. Sisplau. Doncs bé, escolteu, malgrat això, jo he pogut veure fins a quin punt a totes i cadascuna de les comarques de les Terres de Lleida, l'Alt Pirineu i Aran, hi ha empreses que gràcies a la revolució digital ja són líders a l'estat espanyol i al continent europeu. I no us vull fer una llista llarguíssima que trobareu al meu Instagram, perquè he volgut deixar un rastre i un testimoni amb fotografies i amb vídeos d'una fortalesa que m'ha sorprès a mi i tot. Jo aquest estiu, quan era professor d'universitat, que vaig fer un llibre a la Ribagorça, precisament, perquè per escriure llibres és molt millor que un pis de Barcelona, una casa pairal al Pirineu. Doncs vaig fer un llibre que em van dir, és molt optimista aquest llibre, i vaig posar un títol, Catalunya, potència logística natural. Doncs ha quedat curt, perquè en aquests 4 mesos de conseller he pogut visitar més de 150 empreses i he quedat bocabadat de la potència que dona la revolució digital a les pimes catalanes. És impressionant. Un exemple, a Solsona hi ha una de les empreses líders a Europa fent grues mòbils i giratòries per netejar gratacels de vidre de 100 a 200 plantes. La Chelsea Tower de Londres, on hi ha el senyor Abramovich, propietari del Chelsea, qui li neteja els vidres és una grua dissenyada per una empresa d'enginyers de Solsona. I us podria fer una llista espectacular de com l'Alt Pirineu, l'Aran, les Terres de Lleida, ja són imparables, perquè el wifi no depèn dels ministeris de Madrid. Per tant, com seríem si tinguéssim tots els recursos, si poguéssim recaptar tots els impostos, si els poguéssim invertir a les infraestructures i fer polítiques socials i ajudar la nostra gent i millorar la sanitat i augmentar les pensions, les polítiques de benestar, com serien en aquest país? Superiors. Per tant, com veniu a demanar-nos el vot de la resignació, partits que depeneu de Madrid? Voleu 30 anys més amb la Nacional 240 alcaldessa? Per tant, no ens resignem, voteu amb il·lusió, amb esperança pel nostre futur. Bé, escolteu, 2 paraules, futura presidenta de Catalunya, des de Lleida a tots els catalans que seguiu per les pantalles, microtall. Paraula clau, hashtag microtall. He visitat empreses a totes les comarques de Lleida, Pirineu i Aran. Anem bé, el producte surt a fora, augmentem les exportacions, ampliem la fàbrica. Algun problema? Microtall. La llei espanyola dona impunitat a les empreses elèctriques i defineix un microtall com aquella interrupció durant 3 minuts. I resulta que els microtalls, de moment són microtalls, perquè si no es fa res poden ser macrotalls i llavors serà el caos. Però els microtalls aturen totes les màquines, has de reiniciar tots els ordinadors, es perd molt de producte elaborat, pèrdues milionàries. La llei espanyola dona impunitat a les elèctriques i no les obliga a fer inversions. Això ho va fer el PP, però PSOE, Podemos i En Comú Podem fa 2 anys que governen i no han fet res. Per tant, nova paraula, la paraula de l'estiu que ve, microtall. És una assignatura pendent, això pot limitar el creixement d'unes empreses a Lleida que m'han sorprès per la seva potència i el seu vigor. Una altra paraula, burocràcia. I aquesta és per revisar-ho nosaltres. Aragó està fent les coses bé, en el sentit que en pocs mesos, quan una empresa vol instal·lar-hi un negoci, acceleren tant com poden tots els terminis. Nosaltres ens hem de fer mirar, no pot ser que una empresa que vulgui ampliar la fàbrica perdi anys i anys i anys amb el POUM, amb l'Ajuntament. Això ho hem de revisar. Per tant, microtall, burocràcia. Vaig acabant. Veig aquí el Toni Postius, líder a la ciutat de Lleida, que surt d'un confinament. Toni,
Quan jo us deia, Lleida és terra i aigua, mireu, fons europeus, poden venir molts diners a Catalunya si el govern de l'Estat és sensible i veu que aquí hi ha un gran creixement econòmic que també els beneficiarà a ells. Tu has impulsat de fa molt de temps un gran polígon a Lleida, Torreblanca 4 pilans. Hi ha multinacionals americanes i xineses que estan voltant per Europa, buscant 1 milió de metres quadrats per desenvolupar. Només Lleida té aquesta superfície. Quan diem el 40% del territori, què vol dir? Vol dir que a la costa, a la Catalunya que està més enllà de la Panadella, a la Catalunya de la P7, hi ha molta gent, ja hi ha moltes indústries, no hi ha terreny per desenvolupar. Lleida sí que té aquest potencial. Gràcies per haver visionat fa anys i impulsat una gran Lleida amb ambició de plenitud com al segle XIII. Gràcies, Toni. I ara sí, acabo perquè la setmana passada va ser molt bonica. Fons europeus. Dimarts, el govern de Catalunya presentava el seu decret d'una proposta pensada i elaborada durant 4 mesos, amb Andreu Mas Collell com a president del comitè assessor. I amb molta gent de diferents partits, però que hi eren assessorant-nos per la seva qualitat professional acadèmica. Vam presentar uns fons que poden transformar Catalunya si no se'n van a fer business as usual a la llotja del Bernabéu. Doncs bé, dilluns vam anar al Castell del Remei amb gent de la llista. Per què? Perquè allà va néixer la concepció del Canal d'Urgell, la gran obra que va transformar les terres de Lleida del segle XIX i que va fer que Catalunya passés de 2 milions a 7 milions, perquè és el gran rebost agroalimentari. Dilluns, Castell del Remei, dimarts aprovem el decret de govern dels fons europeus, dimecres, conferència a Mollerussa, a la Casa Canal d'Urgell. Si mai esteu deprimits, truqueu al Francesc Canosa i que us expliqui ell, amb la seva passió, la Casa Canal del Canal d'Urgell de Mollerussa. És de les millors coses que podeu fer, perquè no és un moment èpic, és un moment d'una autèntica epopeia. Els catalans, sense suport de l'Estat, amb la iniciativa de la gent i capital privat, van fer possible la gran transformació del Canal d'Urgell. Doncs els fons europeus, si arriben on han d'arribar i si es gasten com s'han de gastar, poden tenir un efecte comparable en aquella magna obra que al segle XIX va obrir les portes de Catalunya al món. Per tant, doncs, fem-ho possible, omplim d'esperança i de força les urnes del 14 de febrer amb vots que facin presidenta la Laura Borràs.